Javier Simón no optarà a la reelecció a la presidència del Handbol Amposta després de 21 anys ostentant el càrrec de màxim mandatari de l'entitat ampostina. Enguany s'acaba l'últim mandat electoral que vam tindre de 6 anys, on jo estava al capdavant, ara se'ns ha acabat, bueno, i ara doncs, de cara a la temporada que ve sí que falten 5 mesos, però bueno, a mi m'agradava comunicar-ho en temps i a la gent que jo no em presentaria a les pròximes eleccions del club. I és una cosa que ja vaig comunicar, sobretot a la gent més propera, a la gent que està treballant en mi, que crec que han passat prou anys i que estan sobradament preparats, gent jove, en noves idees i noves maneres de treballar i no pel futur, no? Ara el més farà aquest estiu, doncs, com aquell que diu, confeccionar una nova junta i de cara a l'any que ve doncs, a continuar treballant. Sí que és veritat que jo també els ho he dit, que jo no em deslligo del món de l'handbol, me queden 3 anys a la Federació Catalana de mandat i automàticament jo estiré lligat, o sigui, lligat pel que necessiten. Javier explica els motius d'esta decisió. Fa molts d'anys, no? Com sabeu, ja fa 21 anys que sóc president, 26 anys que estic dins el club, ara acabo de ser iaio, comença a ser una etapa nova a la vida i també és tot doncs, te fa meditar una mica. Enguany ha sigut molt dur, la veritat és que ha sigut molt dur. Per una part he notat a fer falta una miqueta més d'ajuda. Mateu i jo vam estar parlant molt d'aquest tema i finalment quan ho vam tirar endavant doncs, bueno, ens va donar una satisfacció molt gran perquè hem sofrit molt, hem sofrit molt aquesta temporada entre unes coses, les altres, lesions, jugadores que vas confiar en elles a principi de temporada per a un futur i després t'han deixat una miqueta a l'estacada. A nivell esportiu, cal recordar que el sènior femení del Handbol Amposta ha aconseguit la permanència després d'una temporada complicada. Al finalitzar la competició, el tècnic Mateu Castellà va anunciar que no seguiria la banqueta la propera campanya.